Nosaltres el primer que farem va ser reunir-se els partits d'esquerres, els polítics d'esquerres, i negociarem en el Partit Socialista Obrer Espanyol, en Esquerra Unida del País Valencià i en Ara Puçol, que és la marca Podem. Aleshores va ser una negociació tensa i densa, però arribarem a l'acord de 2 i 2 anys. Però jo soc alcalde gràcies a la marca de Podem, Ara Puçol, que ells volien que jo fora i que Compromís tingués l'alcaldia els 4 anys. Què és el que ha marcat, el govern de Puçol? Doncs la marca ha sigut, una nova forma de gestionar i de governar i de fer les coses sin Puçol. I, evidentment, els ciutadans ho han percebut i, sobretot, han percebut la proximitat. Hi ha un superfort que, per part de la Diputació, rebrem, una subvenció elevada i farem les inversions financerament sostenibles, com han sigut equipament en platja i nucli urbà, d'estacionaments, enquitranat de molts carrers que feia més de 30 anys, i després, evidentment, un projecte, jo penso que és molt important, perquè la nostra marca és que estem per les persones i rescatem a les persones, va ser la creació del SIAP, Servei d'Intermediació Hipotecària de l'Ajuntament de Puçol, on uns professionals del tema assessoria jurídica i economistes atenen als ciutadans i ciutadanes de Puçol que tenen qualsevol tipus de problema hipotecari i de clàusules sol, tot gratuïtament i sense sofrir cap desgast davant de les entitats bancàries. Jo penso que això ha sigut un projecte. Després estan també els projectes dels cursos formatius que ens ha permès signar convenis, que pareix mentira però és l'únic ajuntament que ho està fent, en grans supermercats com Carrefour, Mas i Mas, Macro i Consum, i el 90% de les persones que han fet els cursets i els hem enviat després a les pràctiques, avui té contracte de treball. Hem visitat més de 70 empreses, això ha desembocat en que al llarg d'aquests 2 anys n'hi ha 400 i pico persones de Puçol que han encontrat un lloc de treball. Ha disminuït l'atur. Aleshores, jo penso que això són un poc la clau de tot això. Després he tingut l'alcalde a peu de carrer, que he tingut 5 encontres directes, i per aquesta proximitat que parlàvem vaig atendre a 150 persones, a part dels centenars que he atès al llarg d'aquests 2 anys en aquest despatx. I la veritat és que per a mi això és el que li dona sentit a l'alcaldia i al dia a dia. Evidentment, des de Compromís sempre hem estat per un ensenyament públic de qualitat en valencià i gratuït, i això és el que hem fet des de l'Ajuntament de Puçol també, posar tot l'esforç per a que els alumnes de Puçol tinguin tots els llibres gratuïts. Hem iniciat ja l'experiència de camins escolars segurs, anàrem a Ontinyent, anàrem a 3 pobles a veure com se portava l'experiència i hem de dir que ja hem treballat junt en APSA, en una empresa també que és la que ens facilita el transport públic, ens han facilitat uns monitors i uns professionals que ens han ajudat a fer un estudi en el Lluís Vives i en el Col·legi Jaume I, que ha sigut un èxit i hem ficat també la primera pedra per a que els nostres menuts puguen anar sols, com quan jo, per exemple, era menut, que puguen anar sols i segurs a les escoles. És evident que 2 anys no donen per a molt, passen molt de pressa, però m'hauria agradat, per exemple, acabar, finiquitar els projectes de la connexió, per exemple, de Mercè Rodoreda, que està des de 1998 en l'antiga Nacional 340, el tema dels embassaments, tenim 3 punts negres d'embassaments per aigües pluvials i ja estem en marxa per a solucionar-ne un, és a dir, estem fent l'estudi, el nucli antic que està deixat, mai millor dit, a la mà de Déu, i és el que, hem ficat la primera pedra per a començar ja a fer l'estudi que desembocarà en un projecte que comptarà, per suposat, en la participació de tot el veïnat i de tots els grups polítics. Això serien un poc, continuem tenint bandera blava, és a dir, això ha sigut una continuació i tots els que han vingut abans de nosaltres han continuat ficant el seu esforç i nosaltres també per a tindre una platja de primera, inclusiva, familiar, molt tranquil·la i evidentment de lo que més orgull, per anar finalitzant, de lo que més orgullós estic és que en aquests 2 anys no ha hagut cap desnonament, cap persona ni cap família s'ha quedat sense un sostre. Això per a mi és motiu d'orgull. I donar les gràcies a tot això, les gràcies evidentment a aquest equip de govern i jo vull destacar també el gran treball que han fet els nostres regidors com són Xavi Alcácer i Marc Mazo en benestar social, en cultura, esports, platja, és a dir, mos hem manejat i mos hem deixat la pell
en definitiva per les persones, per donar més qualitat als pussolencs i pussolenques i fer de Puçol un poble senzillament millor.